A 4:45 de la tarda, les portes de la Sala Gran del Casal de Gent Gran de Berga s'han obert per iniciar el ball de Carnestoltes que cada any proposa la direcció del centre. Els avis han pogut ballar les melodies de l'Adolfo, que han fet passar una bona tarda a tots els usuaris. Cada any els avis i àvies del casal proposen el ball de Carnestoltes, que és un dels primers actes del Carnestoltes de Berga. A 8:00 es fa el pregó oficial a la plaça de Sant Pere amb el repartiment de xocolata desfeta. Demà al matí, festa infantil al carrer Major, actuacions musicals i a 5:00 PM, sortida de la rua. A la nit, ball dels cornuts al pavelló vell amb l'entrada per només 5 euros. Diumenge a 1:00, guerra de la farina a la plaça de Sant Pere i a 5:00, Carnestoltes infantil al pavelló vell. Tots els actes estan coberts per televisió del Berguedà.